Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. Els anuncis de tancament continuen a Sant Andreu. Si fa uns dies anunciava el tancament del Cinema Sàtrium per aquest dijous, ara toca la sucursal de CaixaBank que hi ha a l'Avinguda Constitució, al Palau. Aquesta caixa que dona servei, l'oficina de la caixa que dona servei a la Plana i al barri del Palau, tancarà la setmana vinent. Sant Andreu, una població de prop de 28.000 habitants, es quedarà amb una sola sucursal d'aquesta entitat bancària. Faran la integració amb la caixa que està a la carretera. FEM Sant Andreu ha estat la formació política que ha mogut fitxa per intentar evitar aquest tancament. Hem presentat una carta adreçada a la direcció de la sucursal demanant que almenys si poden recapacitar sobre aquesta decisió, que bueno, creiem que no ho faran, però que sí que hem demanat que deixin sobretot caixers per la gent que està aquí. Un tancament que afectarà a... Aquí a la zona del Palau són uns 6.000 i pico clients els que tenen. Molta gent gran es veurà realment afectada per aquest tancament. La mobilitat i la distància a l'oficina de la carretera, prop d'un quilòmetre i mig, és impensable que es pugui fer per persones grans. I sobretot, i el que més ens preocupa, és la gent gran. Per què? Perquè necessiten l'atenció moltes vegades directa i aquesta atenció no la trobaran. És per això que des de FEM Sant Andreu demanen... Per això hem demanat que, sobretot, que deixin els caixers. Encara que, com creuen, la decisió ja està presa i el tancament és inevitable... Nosaltres entenem que no hi ha marxa enrere, perquè he preguntat si en municipis de les nostres característiques de 27.500 habitants es troben en una única oficina, i m'han dit que sí. Recordem que aquesta sucursal que tancarà l'Avinguda Constitució està tocant el local que ocupava en el seu dia el Banc de Sabadell, que també va tancar. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por San Andreu Televisión.